Checa Garneres, esa pepa granota, avui vinguem a dinar a la Garrofera, en Serra. Estem en la mateix cor de la Serra Calderona. Se va fundar en l'any 1956, per tant ja porta 70 anys aquest establiment. Va quedar el quart puesto del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. I, a part d'això, el seu xef Mario Romero va guanyar el primer premi del concurs de paella de fetge de bou de Meliana. Demanat els entrants. Ha demanat els entrants, I la paella és que no sabem si serà valenciana o com serà, a veurem. Sorpresa. Pues havent demanat unes bravetes, s'ha ficat mitja ració, no hi quedo tot, perquè n'hi ha poqueta quantitat, i anem a provar-les, va, carinyo? A veure com estan. Estan prou bones, eh? Pensaba que no. Saben que no, ¿eh? Es casero seguro, ¿eh? Qué buena la salseta esta. Esta está dando un punt. Por lo menos piquen algo. Abuelo, no piquen lo que tienen que picar, pero por lo menos piquen algo. Una micoteta, ¿eh? La perequilla se nota casera, ¿no? I està un poc cruixenteta. Falta un poc. Està ben fregida, no té oli, plat. Estan bé, sí, estan bones. I ara vam demanar una cartofeta fregida. No sé si té una pinta. En tempura o fregida normal? Jo crec que és en tempura normal, eh? No, normal. Normal. Buah. Això sí que està bo, eh? Està ben fregida, no té ni gota d'oli. Aquest producte, eh? Sempre és un producte. No quiere decir que no sea temporada. Sí que parece que está fet en tempura, ¿no? A mi la carxofa és que, vamos... A mi de les verdures que més m'agraden diferenciar hi ha la carxofa. Mireu, la ventalladeta, mireu. Ara anem a tus calamarets, mi amor, anem a provar-los, va. Ah, ya la corre aire, ¡ay, qué bien! Estan bons, eh? Igual és calamar, però està ters i tot. El reflat està Espectacular, eh? perfecte, eh? Un rebosat, no té molt d'oli, una micoteta, aguanta pena, sí o no? Eh? Està bueníssim. És el calamar per collons. És calamar, eh? A veure, la pota no és Més grossa. la que són finers. Que bon, per favor. A mi dona és el que més agrada, que sí, carinyo? Estan boníssims, eh? M'encanten. Ara hem demanat una sèpia rebossadeta. Té el mateix estil de rebossat que el calamar, Sí. Encara m'agrada més que el calamar. Té molt de sabor, eh? No sé què dir-te jo, el calamar o això. No sé què dir-te, eh? És que se desfà en la boca. Està molt bona. El rebossat és el mateix. És el mateix. No té quasi oli. Jo no. I jo te dic que... Pareix que siga sèpia perquè du les patetes i Sí, porta les patetes i tot. Són patetes, no? Sí, són unos patetes lo que porta, sí senyora, sí. I és sèpia, eh? T'he puesto lo bo que té, que és molt econòmic. A vindre. Ara hem demanat unes faves, uns mitjirons, en veritat, que són de Múrcia tradicionals. El que passa que així de València també fan molt. No te van a per mi, perquè a la meva dona no li agrada. No, a mi no m'agrada. Mira, tu mentre menges els mitjirons, Pues podem mira, el següent plat, també. Sí, també. És que és mi amor. això és un ajo riero. És
això m'agrada un pelé més, a veure com està. I per damunt oli d'oliva, no? Y un poquet de pimentones, sí. I ven uns picatostes. No picatostes no sé això, és un pa. Ai, panells de Bimbo. Pues está muy bueno, es una micoteta. Wow. Sí, No se nota la hecho. sí. Yo creo que después es camarata el que més se nota la hecho. Es que me está agradando. Ya que habían dado puestos bons, No ¿eh? se te ha hecho, Anem a provar-lo. Mira, veu? Ah, sí, de veres, sí, sí. Mireu. A mi de faves això me torna loco. Pues vaig a provar jo el ajorriero, per on està. Pues té molt de baixo, Un animal, Ah, que sí? Molt millor que hemos puestos, És una passada, ja t'ho he dit jo. A tu que t'agrada molt l'ajuarriero, crec que el 90% te sabes que lo que du, El caso que du pereguilla, Ya va hecho y oli. Y yemas de ou, le fiz algunos. T'ha agradat, no, és que té molt de baix. Té molt de baixo. És una passada. Pues ara anem a provar una ensaladeta valenciana que s'ha tret, a veure la tomata. Lo ves que la Carlota és Sí. d'ells, l'han ratllat ells. Se nota, se nota. I que du, mira, du rabanet, espàrrecs. Esparres. Porta també olives negres. Que bona. A veure, tomata, com esta tomata valenciana. La tomata. Tomata molt bona, Una base de brotes tiernos, no, du? Fotos unes olives d'Aragó. Són d'Aragó. La Carlota és feta per ell, mitja de pòssil, no, carinyo? Que bona la tomateta. Així sap, no? Porta. Els canòninos, també. Lleva linyeta i tot, De ceba, també. Espàrrecs, mireu. Està molt bona. Sí. Sobretot la Carlota m'he quedat, que normalment per ell la fiquen de pot i estem de pot. La Carlota és de locos, Molt bona, I una ensalada que sempre ajuda, a digerir millor tot. Havent demanat un cava, anem a provar-lo. A veure, un cava rosaet que la majoria de puestos mai n'hi ha, que no? De veres. Ni vi rosat menys encara. Està bo. Molt bo. No tinguera tanta espuma, però claro, perquè serà un cava bru normal. És un reserva, Ah, sí? És un reserva. Ah, ostres, doncs molt bé. Un reserva, Anem a provar la palleta que vam demanar. Ara m'entra dins. Menos mal, estic millor, perquè ahí me creia que me moria. Ai, que ve así, mi amor. Vale, va, La bueno. palleta, n'hi ha que dir-ho, és de... De secreto. i setes. Ah, setes? Sí, mira-les. Ai, a mi no m'agraden les setes. Bueno, menys setes. A pensar. No té socarrat. No, sobarrat no en té. Sabor diferent. Té molta verdura, T'agrada? Se nota molt el sabor de secreto. Claro, és que el secreto, a veure... El secreto parece que està fet a la brasa o algo, perquè dona un sabor. N'ha que dir que estan fetes ranyelles, de paelles. Així? Que bona! El que pel meu gust
Un poco menos de arroz. Sí. El arroz está perfecto, està soltet. Té molta verdura, eh? No està passat l'arròs, està duret. Que bona. M'agrada molt, té molt de sabor. Però sí que l'haguera ficat un pele menys d'arròs. Perquè l'haguera fet un poc més de ditet. Més fineta. Està molt bona, Sí. eh? Llevo el trazos. Que bona, per favor. Mira les setes. Les setes seran d'ací, de serra? No crec, és per champinyó. Mireu. Una seta. La verdura és molt bona. És un champi, no? Un champinyó. No, això no és champinyó. No, això és una altra cosa. No ho havia vist mai. Això és una... Com se diu aquest nom de setes? No ho sé dir-te, però no és champinyó. Veritat? Mira, un altre, mira. Mira. Ve un altre. No té molt bon sabor, la verdura amb molt bon sabor, eh? És curiós, eh? Està molt bona. Un pele menys d'arròs i un poc més socarraeta de 10, eh? Pues per últim he demanat una pinya, perquè ja Sí, natural. nada ni res. Per digerir una micoteta, perquè estem unflats, eh? Hi ha un tenedor tinc per dos. A veure. Que bona està. No? M'ha sorprès. 4,50 que val. Ja està. Estàs dolceta i no estàs haciendo res. No? Que canya de pinya, eh? Buenísima, eh? Que bona, per favor. I la serà el gabinet. Estava demanant un cremaet, cariño. Jo ja l'he provat. Cremaet, con lo que va a faltar després d'un dinarot, típic valencià, els diumenges, perquè així que el diumenge no dina paella no és valencià. Pues mireu, el compte ha sigut 84 en 40 per dos. N'hi ha que dir-ho tot, que hem demanat de locos. Hem demanat una animala. Mireu. Cava i tot, eh? Mireu. Avui hem tirat la casa per la finestra, perquè avui és el cumpleaños de mi amor. Sí. De complir 53 anys. 53. 53. Mira, Hem vingut a celebrar-ho. I vull desitjar-li moltes felicitats, que el vull molt i perquè estem molts anys més juntes celebrant el seu cumple. això. Pues mireu el compte. La paella de secreto, 2 a 23 euros. La sèpia rebossada a 50, molt bona, així. Després la carxofa rebossada a 6,50, també molt bo. La salsa valenciana a 6,50, que no l'ha sorprès. El cava, capo, 14 euros. Pinya natural, 3,50. Dos cremets, 3 euros. El ajo rillero, O sigui, 6. els dos cremaets, 3 euros. Sí, mira qué barato que es. Son unos 50. El ajo rillero, 6, calamar 7, le brave 6,50 i el tercio 1,90. Un puesto que us ho recomano molt, eh? També fa almorzars, eh? Sol s'obre dissabtes i diumenge, perquè ho sapigueu, eh? El personal també molt atento i molt bé. Us ha anat molt bé. Pues no, Està Pepe, no? Li diu. Sí, Pepe és que l'amo. està al càrrec i després pues, la gent que està així treballant molt bé, molt agradable, nos ha anat molt bé. I així que el tracte també és molt important, que és molt bo. pues no oblideu subscriure-se al canal i donar-li like, eh? Adéu. Això, subscriviu-se al canal. Adeu.